Temps era temps quan 4 pirates vivien en països molt però molt llunyans. Un d'aquests pirates es deia Corcofit i era molt i molt esquifit. Vivia al país de Golubit, on tothom el coneixia per no deixar de menjar pastís. El segon es deia Corcorat i era molt i molt trempat. Vivia al país de Quirifat, on tothom el coneixia per la traça que tenia. Un altre es deia Corcorent i era molt i molt pudent. Vivia al país de Norotent, on tothom el coneixia pels pets que estirava i s'emportava el vent. L'últim, que es deia Corcoruc, era molt i molt poruc. Vivia al país de Tortuc, on tothom el coneixia per la por que a tot li tenia. Tots aquests pirates navegaven per les aigües dels mars del seu país, traient el botí als seus enemics. La por per tot arreu havien escampat i ningú se'ls volia apropar. Durant setmanes senceres no van trobar qui rampinyar i els seus budells no deixaven de sonar. Quan ja no sabien què fer, a tots 4 els va arribar un email. Un familiar llunyà els va deixar un tros de mapa a cadascú per un tresor a cercar. Un dia una notícia els va arribar. Un gran tresor a l'illa Costa Calés hi havia amagat. I sense pensar-ho 2 cops, els seus vaixells van pujar i a l'aventura es van embarcar. En Corcofit, després de navegar i navegar, a l'illa Costa Calés va arribar i el tresor va començar a buscar. Però quin horror! Li faltaven 3 trossos de mapa per trobar on s'amagava aquell magnífic tresor. Els altres 3 els va passar el mateix. Cap dels pirates sabia el camí per arribar al seu destí. El magnífic tresor en aquella illa brillava, però ningú no el trobava. Caminant, tots 4 es van topar. I sabeu què va passar? No s'entenien i per aquest motiu el tresor mai no arribarien. En Corcorat, que tenia tanta traça, amb les seves mans va començar a comunicar-se. Un tresor vinc a buscar, però em falten trossos de mapa per poder-lo cercar. En Corcofit, en Corcoruc i en Corcorent es va semblar sorprenent. Tots 4 van mostrar el seu tros de mapa i en encaixar-los... Quina alegria! Van comprovar que el mapa sencer lluïa. Aquella mateixa tarda van decidir posar-se en marxa. Cadascú a la seva manera, amb les seves mans i la seva cara tot ho deien. Després de molt i molt caminar, a una cova fosca el mapa els va portar. Allà el tresor els esperava, però un fantasma el guardava. En Corcorut, com era tan poruc, en veure'l va pensar: «Cames, ajudeu-me!» En Corcorent, com era tan pudent, un pet es va tirar volent. En veure que tots van marxar per la pudor, es va armar de valor per emportar-se tot sol al tresor. El fantasma, enfadat, una condició en Corcorent li va acabar dient: «Tots 4 el tresor havien de compartir, o si no de l'illa no en podria sortir». En Corcorent decebut va acceptar i els seus companys corrent van a buscar. Els va trobar a la vora del mar, a punt d'embarcar, sense allò que havien vingut a cercar. En Corcorent amb senyes els va explicar què li havia passat i disculpes els va demanar. Per celebrar-ho, en Corcofit els va regalar un bon pastís. El tresor i el pastís van compartir i tots feliços als seus països van partir. A la Crac-Cric el conte ja està dit, a la Cric-Crac el conte està acabat.